Ávila, que és investigadora del CREAF. Anna, molt, molt bon dia, bona tarda, depèn de la gent quan vegi aquest vídeo. Com estàs? Bé, molt bé. Escolta'm, gràcies. En primer lloc, parlarem d'horts urbans i parlarem d'aquest estudi que vau fer vosaltres ja fa un temps, que nosaltres també vam difondre, una mica tota la perspectiva actual, però abans perquè ens situïs també, perquè la gent es situï una mica, explica'ns una mica la tasca que has fet també, que has portat fent el CREAF, exactament a quin àmbit. Val, doncs mira, ara us explicaré que de fet m'he acabat de jubilar, ara fa pocs mesos, i clar, vaig començar fa cosa de 40 anys, a treballar primer al Departament d'Ecologia de la Universitat de Barcelona, i vaig començar a fer feines per fer una tesi amb el doctor Margalef, i aleshores, com que no hi havia diners, va sorgir un projecte, aleshores, que es deia un projecte hispanoamericà, en el que col·laborava també la Universitat Autònoma amb el doctor Terrades, i aleshores vaig posar-me a treballar en aquest projecte, que era sobre conques. I finalment doncs, ja vaig seguir la tesi amb les conques i vaig passar-me a la Universitat Autònoma de Barcelona. Aleshores vaig estar bastants anys doncs, fent com tasques de professor ajudant i la meva tesi, i que la vaig llegir el primer dia de gener del 88, quan es va poder, perquè els plaços, els terminis i tot això obligaven a tenir molt de temps encara de tesis en revisió, i aleshores vaig llegir la tesi, i aleshores, el 88, el Jaume Terrades estava ja preparant això del CREAF. I va començar a rutllar el CREAF com a un centre de recerca per donar suport en termes ambientals, perquè hi havia llavors el Departament de Medi Ambient, que també començava a rutllar, necessitava doncs, alguna persona, alguna entitat que els donés un recolzament en les tasques de decidir temes ambientals. I com a tècnics i com a científics, el CREAF va néixer en aquells moments. I al cap d'uns anys doncs, jo vaig deixar de ser professora de l'Autònoma per passar a ser investigadora del CREAF. I vaig anar seguint la meva tasca investigadora, que era sobre els estudis del cicle biogeoquímic, o sigui, com circulen els elements en un bosc d'alzinar, en les conques aquestes del Montseny. I amb això he portat molt de temps fent un monitoreig d'aquestes conques i el que ha anat bé doncs, és anar seguint aquest monitoreig, ha pogut demostrar o pogut manifestar com s'han respost els ecosistemes a canvis ambientals. Un d'ells és el canvi canvi climàtic i l'altre és canvis en la deposició atmosfèrica, en la contaminació atmosfèrica i en la deposició atmosfèrica. I amb això he estat treballant bastant de temps. I a partir d'aquí, una llarga trajectòria, sens dubte, el CREAF, hem de recordar que també la Fundació Terra i el CREAF col·laboren en aquest sentit, són com socis també, i que per tant la tasca que fa el CREAF i que fan els investigadors del CREAF, doncs també intentem nosaltres difondre-la d'alguna manera com és el cas d'ara, no? Horts urbans, Anna. La ciutat de Barcelona, diguem-ne que, bé, va tard però es va incorporar, no?, a tot aquest sistema i aquesta d'horts urbans que a nivell general es calcula ja que més de 800 milions de persones participen al món o tenen, poden cultivar el seu propi hort. En ciutats com Nova York, per exemple, com Vancouver o Canadà, és un sistema que està molt implantat. A Vancouver, per exemple, s'estima que un 44% de la seva població ja cultiva d'una manera o altra. D'una manera o altra, produeixen els seus propis aliments, cosa que seria molt interessant. Aquí a Barcelona encara anem encara tirant, no? Anem encara a coixos, però comencem amb aquesta xarxa d'horts urbans que va impulsar sobretot Barcelona Sostenible, que és un model, un conglomerat amb moltes entitats allà dintre, més de 1.800 entitats, també ambientals, sobretot, i que ja ha tirat endavant doncs, una primera xarxa, com a mínim, d'aquests 15 horts urbans gestionats de manera pública, en què hi poden accedir els majors destinats, sobretot els majors de 65 anys. Abans de parlar de l'estudi, bé, és un pas, no, Anna? Com a mínim tenim ja aquestes primeres passes en aquest tema. Sí, sí. Home, jo no sé com a Vancouver poden implicar el 44% de la població. Això és una barbaritat. Jo ara estava pensant quin percentatge de població hi deu haver-hi aquí. És petitíssim, perquè, clar, hi ha 15 horts urbans, en cada hort urbà hi deu haver-hi
unes 15 o 20 parcel·les i cada parcel·la la treballa un jubilat d'aquests de 65 anys o potser la parella. Però fixa't tu, poquíssima gent. És a dir, és una pena. S'hauria de fer moltíssim més. Com anar ampliant aquesta xarxa d'horts a Barcelona? Jo ho veig difícil perquè Barcelona és una ciutat molt compacta. Com obtenim aquests racons així de terra per poder tenir un hort? No sé, a Vancouver potser és una ciutat més extensa. Barcelona el que té bo és la perifèria. Hi ha el parc agrari del Llobregat i algunes zones d'aquestes potser si s'haurien de protegir moltíssim, primer de tot, i després impulsar-les. I la població d'allà sí, estaria... A l'àrea metropolitana ho veig més fàcil, però a Barcelona ciutat és un primer pas, s'ha de fer més, però ho veig difícil per la manca d'espais. Clar, moltes vegades es busca també, o en aquests llocs s'intenta que les terrasses, els balcons, també serveixin, encara que siguin petits. S'hi pot posar una planta o s'hi pot posar, no? Sí, això sí, això estaria molt bé. Anar implicant, mica en mica, anar-se impregnant d'aquesta cultura del fer créixer algunes hortalisses, algunes fruites. Jo trobo que això... més que ser un recurs per l'alimentació i per ser com a sobirania alimentària, no, però com a donar-se en compte de que quan anem al supermercat i agafem un paquet, que hi ha maduixes, aquelles maduixes no venen d'un paquet, venen de que creixen en el terra i es reguen i s'espera que el sol i la pluja doncs, les faci créixer o que les reguem. O sigui, anar veient el procés per arribar a tenir aquestes hortalisses. Totalment. Anna, ens explicaves la teva trajectòria, que és llarga, és molt llarga, però fa cosa d'un any, dos anys, no? Barcelona Regional, que és aquesta agència que planeja també el desenvolupament urbanístic a la ciutat de Barcelona des del 93, us encarrega a vosaltres, especialment, un estudi en els horts. Explica'ns. Doncs aquest estudi, el faig amb la Corina Basnou. La Corina Basnou és una companya del CREAP, també està molt implicada en temes de naturalització del verd a la ciutat. I jo, més com a experta en coses de la contaminació atmosfèrica, doncs podia col·laborar amb ella. I ella tenia unes converses amb la Barcelona Regional per fer un estudi. La preocupació és, aquests horts urbans que estan ara funcionant a Barcelona, doncs si d'alguna manera hi havia algun risc, perquè com que estan en un àrea en què hi ha molt de trànsit i que hi ha algunes activitats industrials, i tot això si d'alguna manera podia afectar que les hortalisses que hi creixen tinguessin una contaminació que pogués posar en risc la salut de les persones. Aquest era el motiu de l'estudi. Aleshores, l'estudi era molt, molt ambiciós i hem fet un primer pas, perquè es volia estudiar diferents hortalisses d'arrel, per exemple, patata o pastanaga, i de fruit, com els tomàquets. Però finalment vam escollir la bleda. I vam escollir la bleda perquè està en tots els horts, n'hi podem trobar. O sigui, és fàcil de conrear, creix molt bé i en tots els horts en trobem. I després també té una llarga temporada de creixement, o sigui, perquè el mostreig el vam anar fent en diferents períodes de l'any. Això ja ho parlarem després, perquè va venir com una sèrie de circumstàncies que ens van fer canviar... El 2020, esclar. Sí. Va ser just allò, la reclusió i aquestes coses, aturada, i després tornar a començar un altre cop, no? Però... Bé, anàvem a començar el projecte, anàvem a començar quan va sorgir a principis de l'any 2020, al gener, doncs al març ens tancaven, ens quedàvem tots per la pandèmia doncs, amb el confinament a casa. I aleshores, justament, quan havíem d'aturar el projecte, vam dir, doncs no, comencem-lo ara, perquè veient que amb l'aturada de tota l'activitat i del trànsit i que Barcelona s'havia pacificat d'aquella manera extraordinària, que era una circumstància insòlita, que no es pot donar mai, a no ser que hi hagi una pandèmia, doncs aleshores vam dir aprofitarem aquest moment perquè tindrem les hortalisses en el moment més baix de la contaminació.
Ja hi havia aquests registres, perquè Barcelona té una xarxa de registres de la contaminació que porten aquests, la qualitat de l'aire, estacions de la qualitat de l'aire. És la xarxa per la qualitat de l'aire que porta, especialment és un grup d'investigació que porta el Xavier Carol i que s'encarrega principalment, no?, d'analitzar la contaminació de les masses d'aire, aquestes partícules diminutes, les PM1, PM2, que es diuen PM10, no?, que porten, evidentment, adherits doncs, contaminants. I ells també fan aquesta anàlisi. Sí, i els òxids de nitrogen. Els òxids de nitrogen són molt importants perquè és un producte de la... que t'indica el trànsit. O sigui, de la combustió dels motors dels cotxes es deriva òxids de nitrogen. I Barcelona, en aquelles èpoques, ara comença a tenir-ho una mica més baix, però estava per sobre dels límits que marca la Directiva Europea de l'Aire, que són 40 micrograms metre cúbic. I, bueno, doncs, aleshores, amb la pandèmia, aquests nivells van baixar radicalment. Estàvem pràcticament a tocant el zero, o sigui, estàvem a 10 o molt baixos d'òxids de nitrogen. I les partícules també van baixar moltíssim. Clar, i aquí vosaltres us pensàveu, o aquesta era la hipòtesi inicial, que els mostrejos que féssiu aleshores, o els primers mostrejos que féssiu, detectaríeu menys contaminació en un principi, i no va ser així, no? No. Aleshores, el que vam fer va ser un mostreig, aleshores, en el maig del 2020, és a dir, després de la reclusió de la pandèmia, el maig del 2020, el primer mostreig, el novembre del 2020, és a dir, quan ja tot començava a funcionar, es reprenien totes les activitats, vam fer un segon mostreig i el tercer mostreig el vam fer al cap d'un any del primer, és a dir, el maig del 2021. Aleshores, clar, així d'entrada ens pensàvem que hi ha les verdures collides al primer mostreig, just després de la pandèmia, tindrien uns nivells molt baixos reflectint aquesta qualitat de l'aire. I vam trobar que no, que realment els més baixos els trobàvem al novembre, en el mostreig del novembre, quan ja tornàvem a tenir contaminació i funcionament del trànsit i tot això. Aleshores, clar, primer ens va sobtar, però després vam estar pensant en que el que estàvem recollint eren fulles de bledes que havien crescut durant un temps i per tant, els contaminants que tenien les fulles eren els que de l'època anterior, en el moment del mostreig, 2 o 3 mesos abans. El primer mostreig encara estava agafant els contaminants que hi havien hagut pre-pandèmia, just abans del tancament. I els del novembre estaven agafant, doncs, les fulles havien crescut durant aquest temps de baixada de la contaminació atmosfèrica i tenien menys. S'ha de dir, els elements que estudiàvem eren els metalls pesants, que vam agafar uns 8 metalls pesants que són estàndards, diguem-ne, que s'estudien molt, i en altres treballs hem vist, hem comparat les nostres dades amb altres treballs. El zinc, el coure, el manganès, el crom, el cobalt, el cadmi, el níquel i el plom. Exacte. Explica'ns per què. Bueno, primera, això, aquest motiu que t'he dit, que altres estudis també els han fet. Segona, perquè tenim unes tècniques analítiques, que és l'espectroscopia de masses, que ens els mesuren bé. I tercera, pues, aquests elements ja són indicadors de la contaminació, perquè uns d'ells, quasi tots ells, estan relacionats amb el trànsit. Però ara us diré, no el trànsit perquè hi hagi una contaminació dels motors, dels cotxes, això. Això hi havia un problema amb el plom fa molts anys, però es va reduir la benzina en plom i ara això, tot i que n'hi ha encara de plom en la benzina, però és molt menys. Els contaminants venen del fregament dels pneumàtics amb l'asfalt, del desgast dels pneumàtics i de la frenada. Aquests tres aspectes, en el líquid de frenada, doncs hi ha cadmi, hi ha... Bueno, ara exactament... És a dir, no és de l'emissió, com es pot pensar, del mateix crema de combustible, sinó que és d'aquesta frenada. No és del tub d'escapament, no és tant del tub d'escapament, els metalls pesants, no és tant del tub d'escapament, sinó del fregament, del desgast dels pneumàtics. El pneumàtic està fet d'un quitrà o d'uns productes que tenen metalls pesants. I això es va erosionant, es va desgastant
amb el fregament del de l'asfalt i fa uns micropartícules, això que dèiem, que amb el trànsit també es fa un moviment turbulent i s'aixequen a l'atmosfera. Mm-hmm. Aleshores, vosaltres vau agafar també, com a metodologia, vau agafar 6 dels 15 horts, d'aquests 15 horts urbans que hi ha repartits per Barcelona, i els vau repartir una mica per àrees properes o no properes al trànsit, no? Perquè fossin o no fossin properes al trànsit. Vam establir un criteri de contaminació segons el trànsit que tenien al voltant i segons les dades de NOx d'aquesta xarxa que hem dit abans. O sigui, quan més NOx i més nombre de cotxes passaven al costat, aquests dos criteris indicaven doncs, que hi havia molt moviment de trànsit. Per tant, pensàvem que aquests que hi ha més moviment de trànsit tindran més contaminació. En vam triar 2 de molt moviment de trànsit que eren en el nus de la Trinitat. 2 horts de la zona del nus de la Trinitat. Llavors, 2 horts d'un nivell intermig, que eren, doncs això, un nivell intermig de NOx i de trànsit. I aquests 2 eren el de la Sagrada Família i el de Can Mestres, que Can Mestres està al darrere de Montjuïc. I després 2 de molt baix nivell de trànsit. Un a Vallvidrera, o sigui, a Collserola, a Vallvidrera, ben lluny. Campujades. I l'altre... Campujades. Campujades, exacte. I l'altre és un que s'anomena l'Hort de l'Avi, que està al costat del Parc Güell, al costat del Bosc Turull, no sé si ho coneixeu, el Parc Güell. Allà hi ha una zona elevada, a prop de la massa, diguem-ne, del Parc Güell, i allà hi ha poc trànsit, hi ha poca contaminació, per tant, aquests 2 eren els de baixa contaminació. Clar, estem parlant de Barcelona, perquè heu fet l'estudi a Barcelona. Evidentment, qui no conegui la ciutat doncs és absolutament extrapolable a qualsevol altra zona metropolitana en què es puguin instal·lar aquests horts urbans i veure una mica aquestes zones de trànsit o no trànsit. No? I la sorpresa, Anna, és que trobeu, per exemple, més nivells diria que de crom, de níquel i de manganès a Vallvidrera, és a dir, a la muntanya. Exacte, exacte. A Vallvidrera, que és el lloc més allunyat i més com resguardat, doncs hi trobem bastants, uns nivells molt més alts que, per exemple, en els de la nus de la Trinitat. Aquesta va ser una sorpresa enorme. Pensàvem, el nus de la Trinitat és el lloc del hub de trànsit, no? I en canvi no. I clar, ens ho hem mirat moltes vegades. Això ha sigut repetidament en els 3 mostrejos, malgrat que va haver-hi aquestes diferències entre mostrejos, que va baixar la contaminació en el del segon mostreig, però sí que en pujades allà a Vallvidrera doncs tenia nivells més alts. I això per què? Això depèn de les masses d'aire, de la circulació? Bé, aquí hi ha 2 coses. Una és que estem mostrejant fulles de bleda. I a la bleda els contaminants els hi pot arribar per l'atmosfera, això que nosaltres tenim el nostre objectiu d'estudiar, però també els hi arriben per les arrels. També que capten nutrients i contaminants doncs, que pugen amb l'aigua a través de les arrels i es desplacen cap als òrgans de la planta. Aleshores, ara el que volem fer és un estudi dels sòls per saber com estan els sòls. A lo millor vés a saber per què a l'hort de Can Pujades, allà de la Collserola, a lo millor hi havia hagut alguna activitat que va deixar els sòls una mica contaminats. I potser per això tenen els nivells més alts. És que hem de descartar hipòtesis ara. Això seria una cosa, fer l'estudi del sòl. I l'altra cosa és, també ens hem de situar en com estan els horts. Perquè aquests horts del nus de la Trinitat, hi ha el nus amb tot l'escalèxtric de les carreteres, però està elevat i els horts estan a sota. Aleshores, tota la turbulència que dèiem que genera per al fregament i la frenada, tot això, tots aquests diguem-ne, contaminants que es generen a nivell de la carretera, de l'asfalt, és possible que en aquest cas no vagin a baix, sinó que s'aixequin a l'atmosfera i es desplacin. L'atmosfera és molt dinàmica, és a dir, que se'ls emportin lluny. D'altra banda, en zones que queden amb una trama urbana que té parets, que té carrers encerclats
com un túnel, aquí sí que no hi ha possibilitat de dispersió i els contaminants generats allà es queden allà. Per tant, hi ha zones que és possible que tinguin aquest efecte, que tinguin menys... Ara, això no passaria a Vallvidrera, perquè Vallvidrera està obert. Eh? És a dir, no, allà no. Allà ha de ser més la hipòtesi del sòl. Però l'explicació de per què en l'ús de la Trinitat no hi trobem tants contaminants és possible perquè sigui aquesta dispersió que hi ha i no se n'enterin en el nivell de sota. És interessantíssim, clar, totes aquestes branques que s'obren, eh? Qualsevol estudi que es faci, després s'obren preguntes, s'obren diferents investigacions que es podran anar fent, no? Incidies tu en aquesta importància també, tant circulació atmosfèrica com també anàlisi del sòl, del propi sòl, que és una de les coses també que volíeu fer vosaltres. I ara escolta'm, perquè, esclar, la gent es preguntarà, molt bé, però tots aquests nivells que s'han trobat, per exemple, dius, a Can Pujades hem trobat nivells més elevats, però la FAO, l'Organització de l'ONU per l'Agricultura i l'Alimentació, fa uns anys va establir uns barems, en aquest cas, no, de contaminació. Aquests metalls que vosaltres heu trobat no arriben perquè faci perillar això a la salut humana. Que quedi clar. Sí. Clar, això era un dels objectius, com hem dit abans, de Barcelona Regional, al principi, de veure si hi havia algun risc per la salut o no. Aleshores, amb les dades aquestes i promitjant els tres mostrejos, doncs vam obtenir uns valors de concentració dels diferents metalls en la fulla de bleda. I aleshores vam fer uns càlculs d'una persona adulta d'un pes de 75 quilos, pensant en un home, que menja cada dia 15 grams de verdura. Amb aquesta concentració, cada dia quina quantitat de metalls estaria ingerint. I això, dividit per les, o en relació al valor aquest, diguem-ne, problemàtic, o el valor de risc que diu la FAO, doncs ens donaria, si estem a prop de l'1, diríem, estem a moment de risc. Però quan més lluny de l'1, més baix estiguem, més saludables estem, menys risc tenim. Aleshores, al fer aquests càlculs, vam veure que els números... O sigui, el valor més alt que ens sortia era pel manganès, que era un 30% del valor de risc. És a dir, en l'or més contaminat i per al contaminant més elevat, trobàvem que estàvem a un 30% del valor de risc. I tots els altres estaven molt per sota del 10%. És a dir, per el que és menjar, ingerir verdures, estem segurs. Ara no vol dir que després també tinguem altres maneres que s'incorporin els metalls pesants, però per la beguda o per les aigües o el que sigui, no ho sé. Però els horts no donen cap problema. Si mengem bledes, de moment podem estar tranquils. Us cito també perquè, per exemple, nosaltres al web de la Fundació Terra podeu trobar una mica més de detall de tot aquest estudi. També ho vam publicar nosaltres amb un article a través de terra.org, Anàlisis pionero de contaminantes en huertos urbanos de Barcelona. Allà podeu trobar una mica més tots els detalls d'aquest estudi en concret. I no sé si vosaltres també heu pogut publicar alguna cosa, Anna. És que estem esperant a fer els anàlisis de sòls. Ara ens interessa molt tenir les dades dels sòls, sí, per poder orientar una mica la discussió cap on aniria, si és més un problema de sòls o més un assumpte de vigilar no de vigilar, sinó de tenir en compte de que ens hem de fixar en com està situat a l'or urbà respecte a la trama arquitectònica de circulació de l'aire del voltant, per què fa que si hi hagi dispersió o no hi hagi dispersió, és molt diferent. Sens dubte, interessantíssim. Com tot, esperem que a vosaltres també us serveixi, us sigui interessant, que com a mínim us hagi cridat una mica l'atenció per poder indagar més amb tots aquests estudis que fa el CREAF i que fa, o ha fet, i segueix fent, no? Encara que estigui jubilada, segueixes, Anna, amb actiu. Sí, bueno, ho lidera més la Corina, però jo hi estic com assessorant i estic a sobre, i aquest tema, diguem-ne, d'implicar la ciutadania en la gestió del verd urbà, en la gestió
de l'ambient urbà, doncs em sembla ara una cosa molt interessant, perquè la pandèmia ens ha posat davant de la cara una sèrie de problemes, eh? I és que ens hem de cuidar molt on estem, perquè, ens obliguen a vegades a no poder-nos moure, la natura és molt important, per què no tenim més natura en les ciutats? Doncs això és una cosa que ens hem de preguntar i resoldre-la. Sí. Totalment. Doncs Anna, escolta'm, moltíssimes gràcies per explicar-nos avui i bé, seguirem parlant i seguirem fent feina. Gràcies, Anna. Moltes gràcies a vosaltres.